aquest abril ja es va viure la formació del Moianès, una comarca que va suposar la pèrdua de 4 municipis al Vallès Oriental. Durant l'informatiu entrevistarem també a Míriam Nogueres, regidora de Convergència Cardedeu. Aquesta cardedeuenca ocuparà el quart lloc a la llista Democràcia i Llibertat a les eleccions estatals del 20 de desembre. I en esports, ens ensenyarem com el Dakar 2016 ja escalfa motors, i és que l'equip Epsilon ha enviat aquest dijous els seus 3 camions cap a l'Argentina. Tot i això i molt més, el Cardedeu informatiu d'avui, dilluns 23 de novembre. Comencem! Després que el Vallès Oriental hagi perdut 4 poblacions aquest any amb la formació de la comarca del Moianès, ara se'n podrien perdre unes quantes més, si la comarca del Baix Montseny tira endavant. Cardedeu no entraria en el paquet d'ajuntaments que en formaria part, ja que el límit de la nova comarca se situa de Llinars fins a Arbúcies. I Hostalric, dissabte, alcaldes de poblacions integrants del Baix Montseny es van trobar per començar-ne a parlar. Impulsar una estructura que permeti coordinar els diferents municipis del Baix Montseny. Aquest és el principal repte plantejat a la tercera trobada d'alcaldes i regidors d'aquesta comarca natural, però no administrativa. Tot i que a dia d'avui ja existeix un treball conjunt en àmbits com l'educatiu o el social, els participants a la trobada consideren que cal un lligam més estret entre ells per engegar projectes de manera consensuada. Ens hem emplaçat els alcaldes a trobar-nos amb un plaç aproximadament de 2 mesos per bastir una mínima estructura de funcionament que ens permeti tenir trobades periòdiques, aportar-hi probablement un mínim de recursos econòmics per fer viable aquesta coordinació entre tots els ajuntaments i trobar aquells elements comuns de col·laboració, que molts ja els tenim, però visualitzem clarament altres propostes de treball que ens han de permetre avançar. Durant la reunió, els assistents han plantejat recuperar el treball fet anteriorment. L'última trobada entre aquests municipis s'havia fet l'any 2010. A més, han plantejat noves iniciatives que van des de la coordinació en la programació d'espectacles fins a la promoció econòmica o l'acollida de refugiats. El Baix Montseny comprèn, en principi, 17 municipis. A la trobada n'hi han faltat 7, entre ells Hostalric, Montseny o Arbúcies. La regidora de Convergència de Cardedeu, Míriam Nogueres, serà la número 4 a la llista que encapçala Francesc Homs a les eleccions del 20 de novembre amb Democràcia i Llibertat. La llista de Convergència, Reagrupament i l'escissió independentista d'Unió, Demòcrates de Catalunya. Nogueres, que darrerament ha estat notícia per les amenaces que ha rebut arrel de la seva participació com a tertuliana en un programa de La Sexta, té tots els números de convertir-se en diputada al Congrés a aquestes eleccions generals. De fet, actualment, Convergència i Unió té 16 diputats a Madrid, 9 dels quals... Doncs bé, per aprofundir en aquesta política vinculada a Cardedeu, res millor que parlar directament amb ella. Bona nit, Míriam. Molt bona nit, moltes gràcies. Primer de tot, una pregunta obligada. Quin creus que ha de ser el paper de Democràcia i Llibertat al Congrés dels Diputats, tenint en compte aquest procés sobiranista que s'està vivint a Catalunya? Bé, jo crec que el paper que hem de tenir els partits sobiranistes que anem al Congrés és clarament la negociació. De fet, a la resolució que es va presentar la setmana passada entre Junts pel Sí i la CUP, el punt número 9 era la voluntat de poder negociar aquest mandat democràtic amb un estat del qual comencem la desconnexió. És bàsic, vull dir, es parla molt del deute que tenim amb l'estat espanyol, no que tenim nosaltres, sinó que l'estat espanyol, el deute que té, la part que ens tocaria pagar, tot això s'ha de negociar, però a part del deute hi ha actius. Catalunya porta molts anys contribuint a l'estat espanyol i hi ha molts actius que són nostres i és evident que nosaltres no podem marxar amb una mà davant i una darrere. Cal negociar-ho tot, ho volem tot, diem que no volem les molles, que volem tot, i quan diem tot és tot. Aleshores, crec que hi ha d'haver un equip potent que, en territori hostil, diguem-ho així, perquè en allà ens diran de tot menys guapos, però hem de defensar aquest mandat democràtic i penso que és importantíssim el paper que farem els partits sobiranistes allà. I específicament, quin granet de sorra hi vols aportar tu?
Jo fa molt de temps que sóc molt crítica amb la política i darrere d'una crítica sempre hi ha d'haver una proposta i les meves propostes van molt i tiren molt amb el tema dels valors. Aleshores, a nivell personal trobo que és una oportunitat increïble per poder posar una llavor i poder canviar el paradigma de la política i canviar el que la massa social fa molts anys que està reclamant i és el sistema polític i poder la desafecció aquesta política que hi ha se l'han guanyat els que estan fent política des de fa molts anys. Aleshores, això ho veig com una oportunitat per canviar això, perquè la política es posi al nivell de la societat, que la societat va, per mi, 4 o 5 passes endavant de la política i ja és hora que els polítics es posin a l'alçada de la societat i comencin a treballar de manera molt més intensa pel benestar social i perquè la gent sigui feliç. Hi ha molta gent que em diu que soc utòpica, però jo crec que la missió principal d'un polític és que la gent sigui molt més feliç. De fet, a l'antiga Grècia els polítics eren aquells, o sabia aquells que es preocupaven per la ciutat i pels seus ciutadans i es va anomenar aquells que estaven en política pels interessos propis idiotes i arriba un moment en què aquí hi ha més idiotes que polítics. Llavors és hora de començar a treballar més pels polítics i que els polítics siguin polítics i no siguin idiotes. En el pla personal i professional suposo que això suposa tot un canvi en la teva vida, no? Com ho organitzaràs, no? Aquest anar a Madrid, no? Perquè sí, al final... Bueno, això el 20, tothom diu, anés a Madrid? Bueno, el 20 de desembre veurem si va o no. Si m'hi he posat és perquè tinc l'esperança que hi anirem uns quants. De la mateixa manera que dic que a mi això m'ha vingut totalment per sorpresa. Aleshores, jo tinc una empresa, soc soci d'una empresa, puc continuar sent soci representant de l'empresa, faré el que mínimament pugui, però fins als primers mesos que no vegi jo quina feina haig de fer, quins dies m'ocupa i tot, tampoc puc prendre decisions molt... D'entrada sí que he avisat que jo sí he dit que sí, és per poder-m'hi dedicar de manera plena i poder contribuir al màxim a que tot això surti bé. Aleshores, anirem veient una miqueta, també a nivell familiar veurem com ho podem fer, bueno, haurem de canviar la logística, no ho sé, anirem veient, suposo que els primers mesos anirem veient una mica com està la situació i anirem prenent decisions al mateix temps que veiem com funciona tot. Ho veiem en la presentació a partir de la teva aparició a La Sexta, va rebre amenaces, no?, a través de xarxes socials. Sí. Com està aquest tema? En principi, no, que jo sàpiga, no ha tornat a passar res. Des d'aquí també vull agrair molt la feina que ha fet els Mossos, que des del primer dia m'han estat recolzant i tranquil·litzant, i sé i em consta que estan treballant, no només en el meu cas, en el cas de les amenaces per fomentar l'odi i tota aquesta història que sobretot ha sorgit ara amb el tema del procés. Van trucant i et van informant de com està tot i en principi tot està tranquil, tot està bé i no ha tornat a arribar cap mena... No. Molts ànims, això sí, molta gent donant ànims, però bueno, sense por, vull dir, si al final jo no sé què li hauria haver passat pel cap a aquest senyor, aquesta senyora que va fer això, però en tot cas el que no podem fer és tenir por, vull dir, seguir endavant i a tope. Parlem una mica, situem-nos a Catalunya, no?, a les negociacions entre Junts pel Sí i la CUP, com creus que acabarà aquestes negociacions, no? Jo crec que acabaran bé. Han d'acabar bé. Jo crec que hi haurà acord i entenc que serà un acord en el que tots ens hi sentirem còmodes. Personalment, jo crec que el president Mas és un actiu. A nivell internacional ens dona una imatge que per mi és vital perquè tot això culmini amb èxit, però en tot cas espero, desitjo i crec que hi haurà acord. Hi haurà un acord. Bueno, sembla complicat, perquè n'hi ha alguns que s'enroquen, no?, i suposo que uns i altres, no? Sí, tots estan una mica... Bueno, penso que aquí una mica l'error ha estat de tots, en el tema de la campanya, s'ha posat massa èmfasi en missatges que poder no calia com no investirem a Mas, o Mas... Poder no calia posar tant èmfasi en aquests missatges i posar-los en altres, i ara ens trobem en aquest atzucat, però jo estic convençuda que acabarà bé. I pel que escolto i pel que m'arriba, sembla que les coses... Sembla que ja es veu la llum al final de túnel, sí. De fet, ahir Artur Mas anunciava que la seva intenció era convertir aquesta coalició que ha estat Democràcia i Llibertat en la nova Convergència.
Tu tens un paper com a independent dintre d'aquestes formacions, tant a Convergència aquí a Cardedeu com a dintre de Democràcia i Llibertat. Com valores, no, aquesta aposta del president? Mira, jo el primer que vaig pensar quan em van fer aquesta proposta va ser que anem bé. Anem bé perquè jo sóc de la plataforma No Vull Pagar i hem estat molt crítics amb Convergència i Unió, en el seu moment estava Convergència i Unió, molt crítics. Ara surten tuits que jo havia fet el 2012 en el que pues, els deia de tot menys guapos per la gestió a nivell d'infraestructures i molta gent deia, borra'ls, que si no, pues, no, continuo pensant el mateix. Llavors, el fet que un partit hagi posat a dins i en un lloc com el 4 algú que ha estat molt crític amb ell, per mi és un símptoma totalment positiu de que hi ha una voluntat de canvi. I a mi ningú mai m'ha dit, fes això, fes allò, ves per aquí. No, no, m'han agafat tal com sóc. Jo vaig dir, sóc així. I em van dir, és així com et volem, doncs fantàstic. Llavors això ho trobo un símptoma positiu, molt positiu, de que un partit que està canviant i que s'està renovant posi a dins algú que sigui molt crític, em sembla molt bona senyal i penso que estic en el lloc adequat per això, perquè tothom critica molt la Convergència, que s'està acabant, que, bueno, doncs de moment és l'únic que està fent una refundació per mi de soc arrel. I jo, per mi, jo en soc molt l'exemple de, hòstia, m'han agafat a mi, que jo no en sé de política, he estat vinculada a la política només des d'aquí a Cardedeu fa 8 mesos. Abans no havia fet res de política, al contrari, havia estat més aviat crítica amb el tema de la política. I el fet aquest, que pues que m'hagin proposat a mi això, a mi em tranquil·litza i em dona esperances que realment comencin a canviar les coses. De fet, creus que aquesta situació s'està vivint, no? Es parla molt d'aquesta nova política, no? D'aquesta necessitat de regeneració. Jo també penso que és una mica transversal, no? Que passa una mica... Els partits clàssics ho han acabat... bueno, veient que era com una mica una necessitat, no? Sí, exacte. Com Esquerra, que també ha posat de número 1 en Gabriel Rufián, que també és algú que no havia estat vinculat en política i que a més és un tio admirable. I sí, i això a mi em dona esperança perquè si hem de construir un nou estat, aquelles persones que ajudin i contribueixen a construir-lo han de ser per mi doncs, gent independent o gent de partit amb ganes i amb la ment molt més oberta i el fet de que abans d'assolir aquest estat ja els partits estiguin començant a moure's i a assumir que aquest canvi és necessari és fantàstic, és fantàstic. Doncs ho deixem aquí, Míriam. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres, de veritat. Nosaltres continuem perquè aquest dimecres 25 de novembre serà el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. És per això que avui als carrers de Cardedeu s'ha fet una performance per reflexionar sobre aquesta violència. A partir d'uns tallers previs amb voluntàries per analitzar com vivien aquesta violència, l'acció s'ha portat als carrers perquè els cardedeuencs i cardedeuenques també poguessin compartir les seves vivències. Un fil per convidar a les persones a expressar la seva experiència entorn a la violència de gènere. És a partir d'aquest gest com, mica en mica, la performance ha aconseguit crear un petit fòrum. Amb l'ull posat en el 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència de Gènere, l'objectiu d'aquesta acció ha estat donar veu a la posició de cadascú davant aquest tema. Ens fa si qüestionar quan nosaltres som violentes, quan sentim violència, com podem sentir recolzament entre nosaltres, això per una part, i per l'altra, doncs, donar una visibilitat a Cardedeu en el mercat de que aquest tema és un tema important a reflexionar i que està passant. Aquesta iniciativa, fonamentada en el teatre social, va engegar-se fa 3 anys i des de llavors ha anat evolucionant. Si bé en les dues escenificacions dels anys anteriors la performance anava a càrrec de professionals, en aquesta edició s'ha creat a través de la implicació de voluntàries. Estoy muy contenta, y echamos mucha cosa, salimos a la calle, caminando, aguantamos la mano. Me ha hecho despertar mucho para aprender muchas cosas. La verdad, yo estoy muy contenta. Fins a dia d'avui, aquest 2015, 93 dones han estat assassinades a l'estat espanyol. Cardedeu ja té el seu primer espai de coworking, o dit d'una altra manera, de cotreball. Des de principis de mes ja s'han instal·lat 3 empreses i persones individuals per tard de compartir, crear sinergies i estalviar despeses.
És el Cardedeu Business Center, el nou espai coworking de Cardedeu, on professionals autònoms de sectors laborals diversos comparteixen despeses i companyia en espais oficina comuns. Volem que la gent surti de casa, vingui a un lloc on es puguin relacionar entre ells i entre ells es busquen doncs, feines, no? I s'ajuden. Per nosaltres és molt positiu perquè d'estar a casa tancat sense llum en una habitació vam començar sent freelance i el fet de el nostre afany de poder créixer una miqueta passava per primerament ser empresa i després ubicar-nos en un altre lloc, en una oficina. La gestió és externa, en el que hi ha tot un suport i un treball i amb uns valors de cooperació i de suport a la petita empresa, que en aquests moments per nosaltres és precisament el que necessitem. Cada llogater disposa d'una taula, una cadira, connexió a internet i accés a l'oficina a qualsevol hora del dia. Però més enllà dels aspectes materials, l'objectiu principal del coworking és crear sinergies i establir relacions entre els usuaris. I la zona de coworking també s'anirà mica en mica nodrint i també coneixerem més professionals i esperem que a curt, llarg termini poder fer un tipus de col·laboracions o sinergies amb diferents tipus de professionals que puguem estar aquí. A més, el que volen és que aquest coworking tingui relació amb altres espais de Catalunya i Europa i es pugui treballar des de diferents llocs de forma gratuïta o a un preu molt reduït. Dins la Setmana de la Ciència, el Museu de Cardedeu ha organitzat una xerrada amb el títol La neurociència i la seva aplicació a Mont-real mitjançant la lectura i l'estimulació del cervell. Guillem Mitjà va posar diversos exemples, sobretot enfocats a la salut i la medicina. Els nounats tenen l'aparença d'estar dormint contínuament, però no ho estan sempre. De fet, despertar un bebè prematur pot produir-li certs problemes que poden afectar el desenvolupament del cervell. Una manera de saber si estan dormint o no és llegint l'activitat del cervell i amb això doncs, pot determinar en quin moment estan dormint i quin no i escollir quan canviar un bolquer o fer una activitat concreta. La màquina per llegir l'activitat del cervell dels nadons prematurs és una de les aplicacions de la tecnologia i la neurociència a la medicina i és una de les que va explicar Guillem Mitjà a la conferència de divendres al Museu de Cardedeu, emmarcada en la Setmana de la Ciència. Són equips que encara doncs, costen molts diners, llavors n'hi ha pocs, amb la qual cosa doncs, les unitats de cures intensives de nounats doncs, només ho fan servir en casos d'extrema gravetat. I és una tecnologia que en el futur podria ser assequible per tothom de manera que tots els nounats poguessin estar controlats i sabent el seu estadi de son en qualsevol moment. Mitjà també va explicar com, aplicant la neurociència, es pot treballar la rehabilitació dels pacients que han patit un ictus, o bé, estimulant el cervell d'una determinada manera i sumant-li tècniques de realitat virtual, es pot alleugerir el dolor que pateixen persones que han perdut la mobilitat a les cames. Com aquests, hi ha molts d'altres exemples amb aplicacions directes a la medicina. Lamentablement, però, encara no s'ha arribat a estendre i, segons Mitjà, al món mèdic li queda encara molt recorregut per incorporar aquestes noves tecnologies en el seu dia a dia. Com us vam explicar la setmana passada, aquests dies del PAM omple Cardedeu de poesia. Un dels actes que va organitzar el Festival de Poesia Manta va ser un recital de microobert, és a dir, un acte on hi podia participar qualsevol persona que li vingués de gust recitar. Al recital s'hi van poder sentir poemes de tot tipus, fins i tot de musicats i tocats amb guitarra. Les coses, la salut, tants de llibres, els llibres, la casa. Sense haver existit tu, tot seria tan curt, tan poca cosa. Homes de guia, una desena de músics locals ha après a donar-se a conèixer a través d'un taller gratuït de màrqueting a Sant Cugat. Entre els assistents, el pianista de Cardedeu, Víctor Braojos, que ens explica la importància d'aquest tipus de tallers per a músics que comencen a encarar la seva carrera com ell.
Músics de Sant Cugat han deixat els escenaris i els seus instruments de banda per tornar a les aules. El motiu? Aprendre a promocionar-se amb les eines que els brinda el màrqueting empresarial. Els músics normalment estan molt centrats en el que és la seva professió, el seu aprenentatge primer i després en el fer concerts, però es fixen molt poc en el que és tot el que l'envolta el concert, la imatge, el com vendre's, el com projectar la seva imatge damunt d'un escenari. I el que tractem en aquests tallers és de donar-los certes eines que els puguin facilitar aquesta manera d'obrir-se camí en la seva vida professional. Revisar el currículum pensant com fer-se les fotografies o aprendre a dissenyar la seva pròpia pàgina web han estat alguns dels temes tractats. Una desena de músics s'ha unit a la iniciativa. Com organitzar el nostre currículum de tal manera que les informacions més rellevants estiguin al principi, de manera que la persona que llegeix el teu currículum igual llegeix les primeres línies. Llavors, amb aquelles primeres línies ja has de presentar el teu producte i vendre'l bé. Una de les dificultats que tinc en la feina musical és precisament tot el tema, les coses de màrqueting, no? Totes les, el fer servir determinades xarxes socials, eines informàtiques, no? Per preparar millor, no? Diguem-ne, la comunicació del tema. Això és el que anàvem una mica buscant. És la primera vegada que s'imparteix aquest taller gratuït a la ciutat que ha tingut lloc al Casal Torreblanca. Els aliments ecològics es caracteritzen per evitar l'ús de substàncies químiques, tal i com ho havia fet la humanitat fins al segle XIX. Un estudi centrat en els productors agroecològics de Cardedeu ha permès situar els principals reptes d'un sector que reapareix amb força. Els productes ecològics van, mica en mica, obrint-se camí. A Cardedeu, un estudi ha analitzat les necessitats dels seus productors agroecològics. En aquest projecte hi han participat un total de 10 empreses ecològiques de Cardedeu dedicades a l'horta, la llet i làctics, la carn, els bolets i la cervesa artesana. Tot i la diversitat de sectors, tots els participants coincidien en situar la comercialització i la poca consciència vers els beneficis dels productes ecològics com els principals obstacles als que havien de fer front. L'estudi ha permès, però, impulsar noves iniciatives. El que proposàvem en aquest estudi no era només analitzar les necessitats, sinó també imaginar col·lectivament com fer-hi front. I en aquest sentit va haver-hi reunions conjuntes dels productors i van llançar diferents propostes com organitzar un mercat local ecològic, com crear un segell comú entre els diferents productors. Tu per anar a Barcelona poder necessites comandes una mica grosses, 50 o 60 euros. Llavors, si ajuntem una mica la carn amb els bolets, amb la verdura, doncs poder el preu d'anar fins allà amb la furgoneta i el repartiment pot sortir a compte. Com que aquí hi ha productors i hi ha potencial, doncs buscar maneres, buscar fórmules. A més, aquestes empreses ecològiques defensen un model basat en la cooperació que s'oposa a les grans empreses. De fet, consideren que aquest model cooperatiu entre petites empreses garanteix una proximitat entre el productor i el consumidor final, millora les condicions dels llocs de treball i preserva la biodiversitat. El Dakar 2016 ja escalfa motors. L'equip Epsilon va enviar el passat dijous cap a l'Argentina els seus 3 camions. Aquest any, l'equip Pallassà hi participa amb 2 camions d'assistència i un de competició. Aquesta és la 29a edició en què l'equip Epsilon participa al Dakar. Tot a punt pel Dakar 2016, l'equip Epsilon, amb els seus camions rumba a Buenos Aires per iniciar el rali més conegut arreu del planeta. Fa gairebé 2 anys, aquest equip va ser intervingut a França amb 1.400 quilos de cocaïna en un dels seus camions, quan tornaven de l'edició Dakar 2014. Tot i la detenció i empresonament de 3 membres de l'equip, el cas contra ells va quedar finalment arxivat. Un dels inculpats, abans d'arxivar-se, va ser el director de l'equip, David Oliveres, que va estar en una presó francesa durant més de 6 mesos. Aquest veterà del Dakar considera que l'edició d'enguany té certs problemes d'organització. Fins a l'última hora no vam saber el recorregut perquè Perú es va retirar i es va haver-hi projectes que es van parar perquè no s'havia haver recorregut. Presenta una mica diferent aquest ratll perquè hi ha menys sorra allà on es va, però centre Bolívia i és incògnita, no sabem a dintre Bolívia què és el que es farà. Encara no sabem ni els participants que som. Aquest ratll, al passar tot això que es va retirar el país aquest, està una mica descontrolat. El Dakar 2016 començarà el proper 2 de gener a Buenos Aires i acabarà 2 setmanes més tard a la també ciutat argentina de Rosario. Fins aquí l'informatiu d'avui. Us deixem amb un nou capítol de Petites Batalletes, avui dedicat a homenatjar el jugador de handball de Cardedeu, Toni Vila. Més informació en directe, com sempre, el proper dijous a partir de 2:15 de 10
de la nit. Bona nit. Bona nit.